Els alumnes més avançats de l'Escoleta de Circ del Pla de l'Estany estan gaudint aquesta setmana d'unes classes intensives de trapezi minivolant. Aquesta activitat està inclosa en un intercanvi en el que els alumnes del Pla de l'Estany van visitar l'escola Saltimbanqui de Vilanova i la Geltrú. Van fer un espectacle a la Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles, que va exaurir les entrades, i ara fan aquestes sessions centrades en el trapezi. Amb aquesta activitat es posa punt i final al curs ordinari, tot i que durant l'estiu les activitats de circ continuen al Pla de l'Estany per anar fent boca fins l'inici del curs vinent. De moment, segons explica el professor de l'Escoleta de Circ del Pla de l'Estany, Paco Yesares, encara queden places disponibles per participar als casals i campaments d'estiu. El curs acaba amb aquesta activitat, però continuem fent... Ara fem els campaments a Oix, fem campaments de circ, fem el casal aquí a l'escola de Pla de Meller i l'any que ve continuem amb més circ. L'Escoleta de Circ del Pla de l'Estany es va crear ara fa 4 anys i cada setmana treballa amb més de 250 nens i nenes. El professor del centre explica que no hi ha límit d'edat per apuntar-se, tot i que els més petits de l'escola tenen a partir de 3 anys. En principi poden començar des de qualsevol edat, no té edat el circ. Vale? Nosaltres comencem amb nens a partir de 3 anys, no? Comencem molt a nivell de psicomotricitat i de coordinació del cos, i fins a los 100 anys, si vols. O sigui, no té edat el circ. Les classes de trapezi minivolant s'han fet durant aquesta setmana a l'espai de l'escola Casa Nostra de Banyoles.